Havent de procedir al nomenament del rector de la parròquia Sant Ildefons de Barcelona, tenint en compte el bé pastoral i ateses les circumstàncies personals de l'interessat, nomenem el reverend senyor Josep Maria Jovany Casanovas per al càrrec de rector de l'esmentada parròquia com a col·laborador del nostre ministeri en l'Església de Barcelona al servei del poble de Déu. Declarem que li corresponen els drets i els deures annexos a aquest càrrec pastoral i li conferim les facultats adients segons el dret i les disposicions diocesanes des del moment de prendre'ns possessió. Esperem de la seva personal dedicació al ministeri i del seu sentit d'iniciativa i de col·laboració una aportació positiva a la pastoral diocesana. A Barcelona, 21 de juny de 2011. Firmat Lluís Martínez Sistac, cardenal arquebisbe de Barcelona. Per manament del senyor cardenal arquebisbe Sergi Gordo Rodríguez, secretari general i canceller. Fill estimat, avui se t'encomana la missió de dirigir el poble cristià d'aquesta parròquia de Sant Ildefons i de conduir-lo pels camins de la fe que l'Església ha rebut de Jesucrist. Per això convé que ara, davant d'aquest mateix poble reunit, expressis la teva voluntat de ser fidel a la missió que se't confia. Jo, Josep Maria Jovany Casanovas, al moment d'assumir l'ofici de rector de la parròquia de Sant Ildefons de Barcelona, prometo de conservar sempre la comunió amb l'Església Catòlica tant en les meves paraules com en el meu mode d'obrar. Compliré amb gran diligència i fidelitat els deures a què estic obligat envers l'Església, tant universal com particular, en la qual he estat cridat a prestar el meu servei segons la norma del dret. En el compliment de la tasca que m'ha estat confiada en nom de l'Església, conservaré íntegre el dipòsit de la fe, el transmetré i l'explicaré fidelment i evitaré qualsevol doctrines que els siguin contràries. Seguiré i afavoriré la disciplina comuna a tota Església i mantindré l'observança de totes les lleis eclesiàstiques, sobretot de les contingudes en el Codi de Dret Canònic. Seguiré en cristiana obediència i amb els pastors de l'Església en qualitat d'autèntics doctors i mestres de la fe declaren i com a caps de l'Església estableixen i prestaré fidelment el meu ajut als bisbes diocesans a fi que en l'activitat apostòlica exercir en nom i per mandat de l'Església sigui feta en la comunió de la mateixa Església, que Déu m'hi ajudi i aquests sants evangelis. Barcelona, 10 de novembre del 2011. Ens unim ara a la resposta que el nou rector farà a cada una d'aquestes peticions, la renovació de les promeses sacerdotals. Fill estimat, cal que ara renovis davant del poble que avui se't confia les promeses que vas fer el dia de la teva ordenació sacerdotal. Josep Maria, vols exercir sempre, guiat per l'Esperit Sant, el ministeri sacerdotal en la condició de prevere com a bon col·laborador de l'ordre episcopal i pastor del poble del Senyor? Sí, ho vull. Vols exercir el ministeri de la paraula amb ciència i responsabilitat quan predicaràs l'Evangeli i exposaràs la fe catòlica? Sí, ho vull. Vols celebrar amb pietat i amb fe i segons la tradició de l'Església els misteris de Crist, especialment en el sacrifici de l'Eucaristia i en el sacrament de la reconciliació, a lluança de Déu i santificació del poble cristià? Sí, ho vull. Vols implorar conjuntament amb el teu bisbe la misericòrdia divina en bé del poble que avui se t'encomana i fidel al manament de pregar constantment? Sí, ho vull. I vols unir-te cada dia més íntimament a Crist, el gran sacerdot, víctima pura, que va oferir-se per nosaltres al Pare i així amb Crist consagrar-te a Déu per la salvació dels homes? Sí, ho vull fer amb l'ajuda de Déu.
Promets respecte i obediència al teu bisbe? Sí, ho prometo. Que Déu mateix dugui a terme aquesta bona obra que ell ha començat en tu. Ara voldria que prenguessis possessió de la seu, també com a signe de que aquesta seu és el lloc des del qual, en nom del Senyor, faràs el servei de presidir la vida litúrgica d'aquesta comunitat. Des d'aquí sigues per ells el mestre que els ajudi a assaborir les insondables riqueses del Crist i perseguir l'Eucaristia i també prendre possessió de l'amor. Aquest altar és la taula del sacrifici eucarístic on els cristians participen de la convit pasqual. Sigues fidel a congregar-hi el poble sant de Déu, perquè alimentat assiduament pels dons eucarístics creixi i s'edifiqui en la caritat. Per això ara, alguns, per aquesta mateixa caritat, que es fa viure temps els uns pels altres, preguem, ara germans, per la Santa Església de Déu, pel bon pastor, per tota aquesta parròquia, per nosaltres i per tots els homes i dones del món. A la parròquia de Sant Ildefons de Barcelona, el dia 19 de novembre de 2011, en virtut i execució del plenament fet per la Mileníssima de la Distinció Cardenal del Carisma de Barcelona, en data de 21 de juny de 2011, mossèn Josep Maria Jovany Casanovas ha pres possessió de la cura pastoral de l'esmentat de parròquia com a rector, amb els deures i drets que li corresponen per raó d'aquest càrrec. I ho ha fet davant mi el bisbe auxiliar de Barcelona, Monsenyor Sebastià Anglada, en presència dels testimonis Maria Teresa